Hola, què tal? Benvinguts als Indomables. Suposo que trobareu estrany que avui estigui moderant aquest debat i no el company que va començar aquest tipus de debat. Però avui és diferent, després de prendre el meu cup of tea. M'estimo més el té que no pas el cafè con leche en la plaça Mayor, però sí a la plaça de la Font. Aquí estem al Tarragona 21, al plató Tarragona 21, i avui decidirem parlar, i a veure què és el que fem, de la via catalana. Què és això? És una mena de mans unides a favor de la independència. No, no, no té res a veure amb els americans. Té a veure el que fem nosaltres, els catalans, i sobretot els independentistes. Avui hem reunit aquí, en aquest plató, gent diversa de diferents partits, diferents ganes de dir moltes coses, sobretot. Tenim la Rocío León, la nostra amiga ja coneguda d'aquest plató, que és feminista, socialista, i ella ja dirà si li agrada o no aquesta mena d'independentisme que estem creant en aquest país, aquesta nació que alguns volen titllar de nació. Després tenim el Salvador Guinart, que és militant d'Esquerra Republicana de Catalunya, i suposo que sí que també tindràs alguna cosa a dir, però tu ets a favor de la independència, òbviament. Anem després al nostre company i amic, que també és periodista, el coordinador comarcal de Convergència Democràtica de Catalunya, el Toni Vera. Gràcies, és la primera vegada Gràcies a vosaltres. que veiem aquest plató. I anem cap a la dreta, que en aquest cas ja veieu que és cap a la meva esquerra, aquí anem tots al revés, que és la nostra amiga Núria Gómez, que és, ella volia que se la presentés com a periodista, escriptora, regidora independent del PP, que és una cosa que no entenc gaire, però ella ens ho explicarà. I parlarem avui sí, i vull que tothom es mulli, vull que tothom digui que s'està a favor o contra la independència i per què, que guanyarem, que perdem, i vostès que ens esteu veient jutjaran a la recta final d'aquest programa. Començo per Esquerra Republicana, i començo per un titular. Necessito un titular del que va passar el dia 11 de setembre, parlant de la via catalana. Anem pel bon camí. Jo crec que Un titular, no un discurs. Un discurs? No, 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 un un titular. titular. Jo crec que anem pel bon camí i va quedar palesa, doncs, la participació massiva de la ciutadania catalana. Ja sé que ara, doncs, està de moda allò de la majoria silenciosa. A mi m'agradaria aquesta majoria silenciosa que diu la senyora Sánchez Camacho o diu el senyor Navarro, doncs que ells també facin coses, no? Perquè és molt fàcil criticar des del sofà de casa quan un fa coses. Llavors, doncs, també, doncs, fora bo que també demostressin la seva força, quina força és, no? A part d'envoltar, volien envoltar la seva família, al final van desistir la idea, a part de tirar quatre globets i no sé què, doncs, bueno, doncs que també, doncs, que cadascú mesuri les seves forces, la seva participació al carrer, i llavors sabrem a veure què. De moment ja dic, de moment nosaltres ja hem fet el que teníem que fer, que ha sigut una manifestació massiva l'any passat, un concert al Camp Nou, i ara aquesta cadena humana travessa el Principat. A partir d'aquí, cadascú té les seves conclusions. Molt bé, sort que he dit que era un titular. Rocío León, un titular sobre el dia 11 de setembre, la via catalana. Para mí ayer fue un ejemplo de civismo de la ciudadanía catalana, de cómo se hacen las cosas. Salió mucha gente a la calle a demostrar las inquietudes que tenían, pero sobre todo las felicitaciones a la gente que lo organizó y a la gente que participó, dando un ejemplo de cómo hay que hacer las cosas desde la sensatez, la serenidad, participando en familia, sin crispar, sin alterar, sin romper. Molt bé, un altre titular. Bé, heu vist que necessitem pàgines per aquests titulars. Subtítols. Anem al mal rep amb els dos periodistes que tenim al plató. Núria Gómez, un titular. A veure si ets capaç, com a periodista, de fer realment un titular. Una gran festa familiar, embolicats en la bandera per oblidar altres problemes. Molt bé, aquest va amb subtítol i tot. El Toni Vera. Que el procés sobiranista agafa per fi més força que mai, que hi ha una velocitat de creuer, que aquesta velocitat de creuer s'ha demostrat en quatre grans manifestacions en menys de 4 anys i que cada cop són més multitudinàries, i això és un paradigma de que alguna cosa està canviant, de que hem passat d'un català emprenyat a un català convençut de que no anirem a millor si les coses no es fan diferents i sobretot si hi ha una part a l'altra banda que no escolta. El fet, com heu acompanyat, de quina manera heu acompanyat,
través de quins mitjans heu acompanyat les mans unides aquest encadenat? Per Twitter, per les xarxes socials, per la ràdio... Com? Jo bàsicament per les xarxes socials, Facebook i Twitter. Que és el que jo... I a part també he participat també, després, però el que és la difusió, també com el dia previ, també el dia del setembre. Amb quin tram hi eres? Jo estava al tram entre Monument dels Castells i la Font del Centenari, a la Rambla de Tarragona. I la Núria Gómez? Jo no vaig anar a la Via Catalana, no crec en la Via Catalana, ho he seguit pues, a través de la premsa i, clar, evidentment, també de la televisió. Estic assabentada del que ha passat, però no ho he viscut en primera persona. I el Toni? Jo per motius laborals vaig estar un quartet d'hora al costat del Passant Pere al Tàrraco, la gent de Convergència estava a la Via Augusta i va ser molt emotiu perquè ho veies molt, molt ordenat, amb la gent molt serena, amb un tarannà de la gent festiu i sobretot molt constructiu. No... Si fa uns anys veies certes consignes en contra de, ara és a favor d'un projecte de tots. No? I això penso que és, com us deia abans, un gran canvi. ¿Y tú, Rocío? Yo tampoco participé de la Vía Catalana ni tenía ninguna intención de participar. Yo a la salida del homenaje a Salvador Allende, que ayer se cumplían 40 años de su asesinato después del golpe de Estado militar, me estuve en la calle y ya desde por la mañana se veía ya en el momento de hacer el homenaje a Rafael Casanova y después nos fuimos al Salvador Allende, ya se veía la gente que participaba, que estaba como de fiesta, que iba con las banderas, se notaba en el ambiente. Estuvimos un rato en la Plaza de Alafón y se veía. Luego no quise ver la televisión, es profesamente, porque llevo una temporada que me niego a ver la televisión catalana y a escuchar la radio pública catalana, porque me parece una manipulación bestial de los medios públicos en favor de una causa absolutamente particular. ¿Y la televisión estatal? No, yo escuché la radio, pero no escuché la radio pública catalana. ¿Pero la televisión pública española la ves? Bueno, me parece tremenda, tampoco, claro. O sigui, No, però jo estaria d'acord, si em permets, amb la Rocío. No, casi no veo de televisió. Que des de fa un temps, però un temps ja molt llarg, parlo d'anys, TV3 sembla el nodo, no? O sigui que sempre estem magnificant bueno, i només si parlant en una sola direcció. De quin se parece al nodo se parece más televisión española que también bueno, es televisión pública. Jo parlo de TV3 que tu has dit i jo amb això estic completament d'acord amb tu, que es van repetint insistentment com uns mantres i al final és un rentat de cervell bueno, fantàstic, no? O sigui, realment s'ha aconseguit fer un gir en el pensament del públic. De netejar el cervell. A 1.600.000 persones. Bueno, 1.600.000 persones, estic segur que l'estat espanyol utilitzaria els mateixos mitjans. Sí, però l'utilitzen de la mateixa manera. Quantes persones creus, Núria, que hi van participar en aquesta manera? Segons el govern català, 1.600.000, segons el Ministeri de l'Interior, 400.000, segons el The Guardian, 750.000, és molt difícil. I segurament, segons Intereconomia, 10 persones. Home, jo Intereconomia no ho sé perquè no ho he sentit, eh? I de Cartró. Vull dir, hi ha un ball, com sempre, hi ha un ball de xifres. Jo assegurar radicalment 1.600.000 o 470.000 em sembla que... Segons tu, que suposo que has vist la televisió i les imatges, i avui podem, els que no han volgut veure televisió, però avui hi ha imatges que travessa tot el país. Quanta gent penseu que ja han estat allà? Mucha gent. Jo penso que era una festa familiar fantàstica. La gent anava amb els bebès, amb la samarreta groga, per cert, feta al Marroc. Era una festa, la gent anava a menjar arròs, a menjar-se l'entrepà. Era una festa, era una gran festa. Això no ho discuteix ningú. Que hi havia moltíssima gent, evidentment que sí, perquè donar la volta a tot el territori fins a l'Epertús des de Vinaròs, realment ja... No puc parlar o no, perquè és clar, si no puc parlar. M'ha fet una pregunta que no puc contestar. Penseu que aquest és un debat apassionant. Jo avui us ho prometo, als que ens esteu veient, que m'estic mossegant la llengua i avui és un dia que intentaré posar a prova el meu professionalisme i intentar no ficar-me en aquest debat, però si us plau, intentem tots raonar, és igual que us trepitgeu, si és amb respecte i amb coherència que la gent a casa ens pugui veure i sentir el que diem amb tranquil·litat. Que tu m'has preguntat quanta gent creia jo... No, no passa res, pots interrompre. Però és que el teu, l'entradeta de festa familiar,
Home, és que era molt maca, eh? No, era una festa familiar impressionant. No era una festa familiar, era una reivindicació nacional. Jo crec que ens estem quedant amb els bebitos. D'un poble. Una festa familiar. I com un lloc perillós ho portes, els bebitos. És que la majoria silenciosa estava a casa. Sí, sobretot, sobretot. Clar, sí. Llavors van portar nens. Nens de 1600 eren bebitos, eren nens i era una família. No, jo no he dit això. Les famílies feliços van anar a la carretera a passar el dia. Bueno, a la carretera passa el dia, no, perquè un moment, a Vinaròs de menjar rosa. Un dia de festa, però ja a la platja. Sí que hi havia ambiente de fiesta, era un ambiente agradable. Sí que era una festa familiar, les branques. Vull dir, a veure, el tronc és que va haver ahir una manifestació brutal i a Catalunya no hi ha precedents. Punt final. Això estem d'acord tot, com sembla, eh? A partir d'aquí també comences a dir que si hi havia Blancanieves, hi havia el Walt Disney, no sé què, i el nen allí, no sé què, això és, francament, vull dir, penso que això és tonteria com la catedral. Vull dir, aquí hi ha una població sense precedents en aquest país, amb un motiu molt clar, i que vulgui veure que segueixen vivint els antípodes, que és que estan fent, vivint els antípodes encara, fantàstic. Nosaltres ja tenim clar quin objectiu tenim. Hi ha gent que encara no ho té clar, o pel que sigui, no vol veure'l clar. M'és igual. Però aquí hi ha un fet. O sigui, a Pearl Harbor van anar els japonesos, no van anar els alemanys, no van anar els xinos. ¿Vale? O sigui, aquí hi ha un fet que va passar ahir. ¿Vale? I llavors, per tant, aquest fet és el que hi ha. A partir d'aquí, llavors tu pots dir, mira, doncs eren tants, eren quants, és que a mi m'és igual. O sigui, el joc està a la cinquena pantalla ara, hi ha gent que està a la primera pantalla amb el play. ¿Vale? Ha de tirar la moneda encara. Nosaltres estem allà a la cinquena pantalla. A partir d'aquí... Les fotos que decías, Ricard, que se ven hoy, que és verdad, que se ven por todas partes, que ja se veien ayer i que ja circulaven ayer por las redes sociales... I que està tota la premsa, avui sí, hem fet un recull. Estas fotos yo creo que se valorarán más con el paso de los años, cuando se ve la evolución de hacia dónde vamos y hacia dónde llegamos, para decir, mira cómo empezamos y mira lo que hemos conseguido o no. Pero yo creo que el momento de valorar las fotos que se había, pues hombre, había fotos curiosas, porque hay cierto cacao y cierto lío. Yo ayer hice algunas fotos con el móvil que a mí me parecen hasta divertidas, ¿no? Pues llevar la bandera amarilla y roja en el cuello, y la estelada amarilla y roja en el cuello y la que lleva el triángulo azul en la espalda, así bandera esta que se atan al cuello como una capa, ¿no? Pues hay cosas que son curiosas, pero que con el tiempo dirás, fíjate qué cacao y mira lo que hemos conseguido, ¿no? Porque ahora es verdad que es el principio de vamos a situarnos, vamos a... Y es el momento de poner las cosas encima de la mesa y de empezar a decidir què país queremos i com lo queremos, no? De les imatges curioses i interessants i boniques que tots hem pogut fer, la pregunta que faig i és senzilla, i llavors perquè contesteu, us demano, si us plau, que contesteu de seguida la pregunta i no us enrotlleu gaire. La pregunta és, quin missatge hem passat ahir, quin missatge clar es va passar cap als polítics de Madrid? Yo creo que ya lo he dicho al principio, es un ejemplo de ciudadanía y de hacer las cosas sin crispar y sin crispación, sin agresión. ¿Es posible, Salva? ¿Qué? Okay. ¿Aquest missatge sense crispació? Jo crec que és portant, ja portem uns quants anys fent-ho, eh? Passa que allí hi ha una sordera immensa. Distant, no sé, amb un núvol de no sé què. Allí, a Madrid, vull dir, a Madrid no escolta. Bueno, te refereixes al govern central, que Madrid dia de tot i al final caiem en la cosa que està generalitzada. Quan estem parlant de política no estem parlant de... El govern de l'estat central. Estem parlant de política, no? Doncs política vol dir el govern espanyol. Núria. És una... Per fer tot aquest recorregut hi havia prou 400.000 persones. Es va cobrir sobradament, per tant hi havia molta més gent. Això és el que volia dir abans, quan no m'heu deixat acabar de parlar. Era una festa familiar perquè hi havia nens, perquè hi havia nens, no perquè la gent anés allà que no sabia què fer en comptes de mirar la tele. Hi havia nens petits, aviam, tinc fotografies de nens petits. De totes les manifestacions, Núria. Hi havia nens petits, hi havia gossos, però per exemple, en totes les manifestacions... Estava jo també. Però per exemple, no estava la patronal, no estava la patronal, no estaven els sindicats, no estava Unió, no estava el PSC, no estava Ciutadans, no estava el Partit Popular. Faltava molta gent de la societat catalana. No diguem, tot Catalunya no, faltaven elements, al meu criteri, no era el dret a decidir, era per la independència. Sindicats, patronal, partits... Era per la independència. El dret a decidir si la independència no... Sisplau, no hi havia tothom, no hi havia tothom. Qui creus que faltava en aquesta marea humana groga que es va... Faltava el govern de la Generalitat, faltava el govern, com a govern no estava, faltava la patronal, faltaven els sindicats... El govern de la Generalitat no hi era? No, com a govern no.
com a govern no hi era. Per tant, faltava el govern, no, com a govern no. El president del govern no hi era, com a govern no hi era. Faltava, no, anava com a persona lliure per provar donar llibertat, no, com a govern no, com a govern no. Faltava el patronal, faltava el patronal, faltava la patronal, faltaven els sindicats, faltaven els partits polítics, Ciutadans, Unió Democràtica, Partit Popular, per tant, hi havia molta gent, evidentment, ningú nega, i va ser una gran festa, això ningú nega, però no era la totalitat de la societat catalana, perquè els que no volem, els que no volem la independència no hi érem. Llavors, quin missatge es pot, tu que ets, tens la visió independent, no independentista, però independent, però una visió més propera al Partit Popular, quina creus que és el missatge que es pot deduir del dia d'ahir? Pues que una part de la societat catalana vol un canvi. Una part de la societat catalana. Per mi, una petita part. Molt bé. Això volia saber. Volia puntualitzar una cosa. És a dir, quan ens interessa, les institucions han d'agafar i s'han de significar com a institucions. I quan no ens interessa, diem, i les institucions on estaven? El govern de la Generalitat governa per tots. Les alcaldies i els ajuntaments governen per tots. I amb això què em vols dir? Que no seria ètic políticament, com president de la Generalitat estigués en qualsevol tipus de manifestació. I per això es fa. Però no és raro. Qualsevol no, qualsevol no, depèn. Però no és raro. Respecte també a les minories silencioses. Si ho hagués fet, però l'estigués matxacant. Ara que no ho ha fet, l'estigués matxacant. Com a govern no estava el govern. El govern no estava. Perquè el govern no ha de ser. Però el que sí que quedó clar... Però el que fa de Convergència i Unió. Unió no hi era. Aunque solament Unió no hi era. Vostè tampoc hi era, Unió, i va molestar. Com, perdona? Vostè va molestar Unió. Com va molestar Unió? No t'entenc ara. A veure, Maria... Unió Democràtica no hi era. Fa uns anys va voler liderar Unió a Torredembarra. Jo us ho volia preguntar en aquest debat. No, no, liderar Unió a Torredembarra no he volgut mai. Perdona, he sigut presidenta d'Unió Democràtica, d'Unió de Dones. No, és que és una cosa... No, no, és que, perdona, és que t'ho aclareixo, t'ho aclareixo. No, caure del cavall com Sant Pau i vindre aquí a dir... T'ho aclareixo, no, és que... No, no, perquè no et quedis amb un concepte equivocat. No, és que ho deixes. Jo he sigut presidenta d'Unió Democràtica d'Unió de Dones, mai de política local, mai en absolut. Això no m'ho pots dir perquè no és cert. Però al marge de la trajectòria de la gent, de les persones que estem aquí sentades en aquest plató, jo crec, i al marge que és veritat, que jo també considero que hi ha una part important de la societat i hi ha significades ausències perquè no som independentistes d'alguns partits polítics, per a mi el que quedó clar és que hem de canviar el model de relació d'Espanya i Catalunya. I quedó clar que hem de començar a sentar-se en una mesa a establecer com ens relacionem i que Artur Mas i Mariano Rajoy se tienen que sentar en una mesa a definir... Perquè això no pot ser que rompem i ens vam. Això ha de ser d'una manera pactada. I legal, que també el president ha reculat, el president Mas ha reculat a dir que ha de ser una salida legal. Aquí es diu que el president del govern no ha d'estar amb aquestes manifestacions populars i sobretot amb aquesta índole. Però pregunto, no ha ficat el president Mas als catalans, al poble català, en aquest forat? És que si no estava físicament, estava d'espíritu, home, ha estat present, estava detrás. Constantment el senyor Artur Mas el que està fent és fer apologia de la independència. Com és que no hi és en una marxa? Perquè juega con la ambigüedad, perquè Artur Mas todavía no se ha definido, perquè mantiene unas posturas claramente independentistas, perquè su partido político mantiene unas posturas claramente independentistas, però a l'hora de la verdad no se acaban de definir. I això lo tienen que aclarar dentro de Convergència i Unió. És algo que tienen que tener claro. I tienen que dejar de... Jugar la puta a la Ramoneta. De vacilar, de oscilar, de jugar con la ambigüedad i decir que, home... Somos, vamos a por esto, y este es el camino, y esto es lo que planteamos, porque esto es lo que toca ahora. O sea, lo que pasó ayer ya está claro, y ahora lo que toca es, ¿y ahora qué? Y esto se tiene que sentar con el representante del gobierno estatal de Madrid y decidirlo. El tema es que s'asseguen, o sea, 30 anys provant d'encaixar. 30 anys provant, no, no. Jo no discuto la voluntat d'Artur Mas de que se quiera sentar con Mariano Rajoy. Fins que hi ha un moment que es planteja un pacte fiscal, ens diuen que no. Qualsevol reclamació des de Catalunya ha sigut un no continu. Per part del PSOE,
Con Zapatero, el 2003. Bueno, y las mejores no, fiscales sí. Siempre han venido anem, cuando el gobierno socialista está en el Estado. Yo entro a Alfonso Guerra, que él todo pufó y todo alero y todo eso. Sí, pero lo que es innegable es que las únicas mejoras fiscales que ha habido, que nos pueden parecer pocas, ridículas, escasas, lo que sea, también cuando se ha mejorado fiscalmente y han mejorado los pactos no fiscales, siempre ha sido con el gobierno socialista. Un cable, no te acostumis a que tienen cables, yo, no te acostumis a que tienen cables. No, molt bé, molt bé, així m'agrada. Home, no estem tan lluny, eh? Estem d'acostat, mira, ja ho veus. Però parlem de dades d'una vegada, és a dir, també hi ha un rerefons econòmic dins de tot aquest flaire d'independentisme, de sobirania, la gent està farta de pagar 2.260 euros que se'n van i no tornen. Esteu dient que s'ha fet això sobretot pensant... No. Amb l'euro? Amb la peseta? No. O sigui, és només qüestió econòmica? No. Aclarir una sòcia, sisplau, perquè la gent tens... No, són dos vies, deixa'm-ho aclarir tu. És a dir, per una banda hi ha una banda de sentiment, d'una llei verd, de moltíssims atacs a la dignitat catalana, i per una altra banda hi ha una banda econòmica. Si no em deixen ser el que sóc i damunt m'ofeguen econòmicament, hi ha un moment que surto al carrer. I estem parlant de que, donem gràcies a Déu, que aquest poble és molt pacífic i diria que, entre cometes, menys nacionalista que altres llocs. Perquè si de veritat aquesta indignació es traduís en algú dolent, tindríem molts problemes al carrer ara mateix. Per aquest tema. Però fonamentalment és emocional, perquè la protesta es sentimental. La protesta, però fonamentalment és emocional, perquè la protesta... M'estan dient coses que jo no... A mi l'Artur Mas, que diu Joan, no, tu manipula't, perdoneu, jo fa 30 anys que soc Esquerra Republicana de Catalunya i sempre he tingut independentista. Abans l'Artur Mas era jo ja, a mi ningú m'ha dit, nen, has de ser independentista perquè saps què passarà? No sé què. Però nadie ha dicho que tu seas amigo de Artur Mas ni que pienses com Artur Mas. Llavors, no, de veritat, a part d'això, després una altra cosa, a veure, això no s'ha fet per obra i gràcia de l'Esperit Sant, vale? Obviamente. Evidentment, vull dir que hi ha hagut un menyspreu i un menysteniment durant molts anys, tant cultural com sobretot econòmic, perquè moltes vegades una cosa va lligada amb l'altra, vull dir, això parlem de sentiments i tal, està molt bé, i jo preferiria que la gent es mobilitzés per altres motius, no pas només per l'econòmic, que tampoc crec que sigui només l'econòmic, però ara mateix l'econòmic que predomina molt, vull dir, hi ha hagut unes balances fiscals, etcètera, tot això la gent l'ha ficat en guàrdia. Però el que està clar és que el camí ja està traçat. Ara jo crec que s'han trencat moltes coses pel camí, com per anar a recomposar coses. Jo crec que ara mateix el camí és sense retorn, una nova opinió. A partir d'ara la convivència... No, Espanya-Catalunya. Bueno, serà possible? Sí. Mira, ahir vaig tenir quatre galifardeus quan van entrar a l'educació de la Generalitat i van dir, sí. Llavors una forma d'actuar de segons qui i la forma d'actuar dels d'aquí. Però la convivència, la convivència Espanya-Catalunya... No pots parlar d'aquell afer com si fos una cosa... Comparant-ho amb el civisme d'aquí. Estic parlant de feixistes. Els feixistes estan allà i quan aquí l'esquerra més esquerra més esquerra també fa el darull, jo aquesta gent la trauria del debat. Això no és puntual, això és puntual. I aquests a la presó tots, eh? Que vegis, no, que vegis, no fa fer un... Quina referència a lo que tú decías, la relación que haya entre España y Cataluña tendrá mucho que ver en la relación que tengamos entre las catalanas y los catalanes, dependiendo de la ideología que tengamos. Això és una fractura social que comença a existir ja, eh? Estem dividint la societat. Els independentistes i els que no ho són. Cada vegada hi ha la societat més enfrontada. Això passa sempre, a tots els països. Però no dialècticament, no? Et pots sentir ofegat en un sentit o en l'altre, eh? Si tens una creença o l'altra. La societat catalana s'està fraccionant. Tu creus quina responsabilitat? Sí, però la responsabilitat no és que aquí hi hagi gent independentista. Deixa'm fer la pregunta, si us plau. Quina és la responsabilitat que té el PP en aquesta fracció, en aquesta divisió? Moltíssima. Només que el Mas. La pregunta és clar. Quina responsabilitat té el senyor Mariano Rajoy i el PP, les polítiques del PP, perquè estigui passant el que està passant a Catalunya? Jo penso que la responsabilitat no és del Partit Popular, sinó de com s'està governant a Catalunya. Aquesta és la meva opinió. De com se governa Espanya con relación a Catalunya. De setembre del 2012. No fa ni un any.
Rajoy li tanca les portes als morros al president de la Generalitat, dient-li que res de res de pacte fiscal. Però després es troben... Cap, tipus, no, no, però acabo, després es troben en privat, sí, és que esclar, no, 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 és que no tenim silenci, totes les cartes sobre la taula. Tot el que vulguis. Oh, no. Hi ha un moment que aquest país, i ho sentia l'altre dia, em va agradar molt, l'huracà Katrina, tantes destrosses que va fer, va suposar uns 16.000 milions d'euros. Saps quan és el dèficit fiscal de Catalunya, no? Cada any. Cada any en recuperem d'un que li dona a Espanya, ara li ha donat per poder pagar les subvencions, ho sé, mira, per poder pagar a tots ho sé, els funcionaris. T'ho dic, 16%, som el 16% de la població sí, d'estat, però, Núria, generem el 20% del PIB, fem el 27% de les exportacions i només rebem l'11%. Un de cada 4 euros que arriben a Madrid són dels catalans. Hi ha un problema. M'ha d'anar igual que siguin catalans o de Sofili. Tenim un problema. Quin problema és? Donem diners i no... No, és veritat, hi ha un problema de que hi ha que mirar... Tenim un problema de retorn. Hi ha un problema... Tenim un problema de que ens tallen les ales als catalans que volem emprendre, que volem anar fora. Que hi ha tres comunidades autònomes que són... Però si som independents... Hi ha tres comunidades autònomes que dan más dinero a las arcas del Estado. Sí, que són València... Que són Baleares, Catalunya i Madrid. Sí, sí. Cada comunitat autònoma puede decidir qué tipo de pacto fiscal sí, o qué quants, solución quants fiscal quiere, pero Cataluña necesita otra que hasta el propio Partido Popular ha reconocido que hay que mejorar las condiciones sí, fiscales. Hasta el Partido Popular lo ha reconocido. Pero per no te dividir la societat. Pero no solo, pero las que pensan blancas, que pensan negras. Dejadme acabar. No solamente un tema de dinero. El malestar que ha llegado hasta el punto que llegó ayer lo ha canalizado el movimiento independentista, porque hay un malestar tan grande, sobre todo, de cómo se ha dirigido el Partido Popular a las catalanas y los catalanes. El Partido Popular hace un año que gobierno. El PSOE como partido no, que haya gente que pueda decir alguna cafrada, también hay gente dentro de los partidos independentistas. Vamos a ver. Que no puede ser que nos hagan de acudir un fons de liquidez. El Partido Socialista jamás un vídeo de campaña como los que hacía el Partido Popular en Andalucía. Eso hace mucho daño. Y eso genera un rechazo a cualquiera, da igual del partido que sea, a cualquiera que sea catalán o catalán. No, hombre. Esquerres i dretes, però xatos, pero, no hi ha res que sembli no més que no digas eso, que parece que eres excluyente y no lo eres. No digas eso, ya lo sé, pero diciendo eso lo pareces. Pero diciendo eso lo pareces. Yo vengo de León, yo nací en Sevilla. Vale. Yo nací en Sevilla, me crié en León. Llevo 20 años, llevo 20 años en Tarragona. Yo soy catalana. ¿Tú me estás diciendo que tengo un cromosoma español que me deslegitima para ser catalana? No, hombre, no. No, pero no entre... Perdón. Es que me lo acabas de decir. Los catalanes españoles son españoles, punt. Vale. Pero es que yo soy política. Fem una cosa. Deixa'm que... Tu has estat governant un ministeri. Sí, he estado en un ministerio. Contertuliano. He estado en un ministerio. Dos años, de verdad. Em deixeu... Però tu la teva gestió política... Que sí, és verdad. Sí que lo he hecho. Perdó. Pregunto. Avui és dia 12 de setembre. Pregunto. Què ha canviat des d'ahir? Què ha de canviar? Bueno, yo ya lo he dicho antes. Mariano Rajoy tiene que abrirle la puerta a Artur Mas y se tienen que sentar. Jo l'únic que us demano és que jo estic cansat, sincerament, de paraules i de frases fetes. Necessito saber que la gent s'aclareix, que haurà de canviar i que canviarà des d'ahir, avui, i que canviarà a partir d'avui. Ets capaç de dir? O que queremos que canvie. Vinga. Claro. Tu representes un partit que dius que el Mas no s'aclara, però el teu partit tampoc s'aclara gaire. Llavors, anem pensant què és el que ha de canviar. El Partido Socialista ha mantenido la misma postura desde el principio. Exacte, que no s'aclara del tot. No, pero eso lo dices tú, Ricard, y lo dices gratuitamente. El Partido Socialista se ha definido siempre como federalista y aspira a ser un Estado federal, y que cada comunidad autónoma decida. Cataluña tiene que decidir cómo se relaciona con España y lo tiene que decidir lo tiene que decidir de una forma legal. Tiene que haber una consulta legal pactada, acordada, clara. Això ja ho sabem, que això és el discurs que hem fet fins ara, o sigui, no ens portem. Però això, claríssim des de sempre. Quin canvi ha d'haver a partir d'ara? És que el canvi és el que s'està donant, és el procés. Claro, es que no es un día para otro. No, no, Cataluña se está cargando de raons davant d'un no continuat.
Y ahora arribará un momento, esperemos yo, particularmente, espero que no arribi, espero que haya una solución. Pero es que no ve de hoy, ni de ahí, ni de fa dos años. Es que son 30 años de greuges. Sobretot a la banda econòmica. Núria. Jo espero que Artur Mas avui ja s'hagi posat al Palau de la Generalitat a treballar, a tirar endavant el país, perquè tenim atur, perquè tenim nens pobres, perquè estem al llindar de la pobresa amb moltes famílies molt greu, i feu el favor de posar-nos com a govern de la Generalitat a treballar per tirar endavant Catalunya, que és un gran país. Salvador, què ha de canviar? Compro el discurs d'ella, o sigui, si jo vull recursos econòmics, mira, és que et passa molt bé, estic jo i passa tot l'any. O sigui, tu pots fer polítiques teves quan tu tens recursos per fer-les. Si no tens recursos per fer-les, te fan les polítiques de fora, tu no pots fer polítiques teves. A Euskadi, l'atur és menor que aquí. L'Euskadi, l'atur és menor que a tot Espanya. Per què? Perquè els tenen un costat econòmic i ells poden fer les seves polítiques de treball, les seves. Les que li donen la gana amb ell és que ell creu oportunes. És la solució? És la solució per Catalunya? A Catalunya la solució està en la independència nacional, punt final. I això és un cosa que s'ha engegat. I això, xiquets, vull dir que... Això, a veure, això és una cosa que no... I si no se llega a la independència... Com? I si no se llega a la independència... Morirem, l'inanició no... I si en el referèndum... I si en el referèndum gana no la independència... O el farem legítim, però el farem. Perquè si no, és que passa una cosa que es diu legitimitat. Els negres encara estan a Nova York i ara podien pujar l'autobús. Ferrer va dir, saps que jo pujo l'autobús perquè em dono la gana pujar l'autobús. Però si hasta Artur Mas ha dicho que serà legal, que tiene que ser legal. És que l'única salida tiene que ser legal. Suposo que tots esteu d'acord que el que volen els catalans, el que vol el poble català, és que sigui legal. O sigui, ningú fa apologia. Això no vol ser legal. Però és que se tiene que modificar la Constitució. A veure, tot es pot dir. Aquí vols enganyar. Aquí vols enganyar tu. Des de luego, ni a ti ni a nadie. Però da igual que l'actitud que tomes. Da igual l'actitud que tomes i per mucho que quieras. Pel tema de la intervenció. No és necessari que avasalles ni que utilices ese vocabulario conmigo. No és necessari. Jo solo te digo que tu postura, que tu postura, que a mi me... Digo que tu postura, que a mi me parece que tiene toda la legitimidad y que creo que además está avalada y que ayer se avaló con muchísima gente que apoyaba esa postura, para mí lo que significa es que muchísima gente y muchísima más que no estuvo allá, que está descontenta y que necesita que Cataluña... Fer una manifestació, movilitzar... No, déjame acabar, porque necesita que mucha gente... Yo no estoy a favor de la independencia, pero estoy clarísimamente en desacuerdo con el trato que recibe Cataluña. Y creo que Cataluña necesita mucho más respeto cultural y de tinta. No, pero al PSOE también había el mateix tracte, no em digas que ha canviat. A ver, se'n deixeu. No, pero vamos a ver. Ara, de dia i de nit, la culpa de Madrid. No, yo no digo que la culpa de Madrid, ya lo he dicho antes. Pregunto, y cuando yo intenté hacer la pregunta, calleu un moment, sisplau. La pregunta es, no es... contrari a la voluntat popular, que la gent vagi encadenada, no és encadenar-se, no és contrari a la llibertat, com es va fer ahir? Per què? Pregunto. No, no, ahir fa una manifestació de... Pregunto, que no respectes, per la pregunta i per la presentació. Era una gran sardana, no? La rullana, faltava tancar-ho per un costat. Ahir fa una... D'això d'enllaç, d'amor, d'amistat i d'agermanament i de... I la festa, i la festa. La festa, el dic que no era un disseny. És veritat que hi havia un ambient festiu, però el que estava clar és que la gent... Sí, senyor, sí, senyor. O s'havia ensolets per ficar damunt d'altres... Claro, pues eso es lo que te estoy diciendo, que estava clar que... Claro, eso es lo que te estoy diciendo. Lo que te volen arribar a fer és que estava molt, simplement. Y digo que mucho más allá de lo de ayer, mucho más allá, hay mucha más gente con mucho descontento que se siente ofendida y agredida por el trato que se ha venido recibiendo. Eso, para mí, la salida no es que sea la independencia, para mí la salida es que establezcamos diferentes relaciones con el gobierno del Estado. Eso es lo que estoy diciendo. Però hi ha un moment... És que si no us tallareu. Pregunto, la pregunta és simple. Encara que hagi algun tertuli que no estigui d'acord... A més, jo sé que me va deixar vivir aquí, me va seguir queriendo, aunque no sea independencia. Si Salvador no està d'acord, no em contesti. Societat que es fracciona. Demania la fracció de la societat. Jo fins ara m'hagués pogut... Salvador, no. Si no t'agrada la pregunta, no em contestes. Però jo soc lliure de fer les preguntes que em doni l'altre. Evidentment. Llavors m'agradaria que això ho tinguéssiu clar.
No hay preguntas pues, tontas, sino respuestas absurdas. Llavors, dit això, el que continuo fent la pregunta pel senyor Salvador absurda, que és, avui dia cal agafar-se de les mans per encadenar-se per defensar alguna cosa, per lluitar contra la a favor de la llibertat, cal encadenar-se? És la pregunta. Rocío, i ràpid. Sí, hoy en día, y en un estado democrático y en un país democrático, cabe cualquier manifestación pacífica. Cualquiera sirve. Y si de aquí al año que viene quieren organizar una fideuá, quieren empezar a organizarla este año, a mí ya me parece bien. Cabe cualquier manifestación siempre que sea pacífica y con respeto. Y ayer fue pacífica y con respeto. A mí pero no respondré a la pregunta. No, yo respondré a la pregunta, pero només vull fer un petit incés. Sí, ja està, també per dir una cosa a Rocío. A mí me encanta que tengáis aquest discurso. Me encanta que el tengáis ahora. Però hem estat sempre, això és federalisme, no, eh? Quan teníeu 25 diputats al Congrés, aquest discurs no el teníeu. I votàveu coses en contra de Catalunya. Sempre. No, votàveu coses en contra de Catalunya. I molta part de la situació que tenim no és per votar... No puedes decir eso, Toni, cuando habéis estado votando con el Partido Popular siempre en el gobierno estatal, hombre. Sí, siempre habéis votado con el PP. Amb millores de finançament. I habéis tragado sapos i culebres, hombre. Amb millores de finançament. Gràcies, Ricard. Fons de compensació el van votar amb el PP nosaltres. En contra. Toni, habéis votado siempre con el Partido Popular. Núria. Ja no recordo la pregunta, m'he perdut. Cal encadenar-se. És que és tan fàcil com això, sí o no? És que us no cal encadenar-se, al contrari, el discurs de Luther King era per integrar els negres a la societat estadounidense americana. Nosaltres què hem fet? Una manifestació per excloure Catalunya. Vosaltres i vosaltres. Els han fet la via, jo no. Els que han fet la via, jo no he fet la via catalana. No, vosaltres i vosaltres. No se puede comparar esto. No transversi les meves paraules. Jo no he fet la via catalana. Els que han fet la via catalana és excloent. Els que volen la independència és excloent. És una manifestació. Perquè volen separar-se d'Espanya. Luther King volia unir a la societat. I els que estan a fora de la independència que volen separar-se. Això és intoxicatge. Ui! Va, molt bé. Què dius? Això és intoxicatge. Això, home, no tractes així a la gent. Que jo exploré, ara tinc que fotre fora la meva mare que és el Jaén, què m'estàs dient ara? Tu vols separar Catalunya d'Espanya? Jo no, jo sóc integradora, jo sóc integradora, tu ets excloent. La teva societat catalana no viurà dividida. Això queda per veure. Ningú para d'excloure ni para d'això, al contrari. Tu esclaus Catalunya d'Espanya. És una separació matrimonial. És excloent. Hasta eso tiene que ser legal y firmando cosas y acuerdos. Hasta eso. Respecte al moderador. No, ja està, prou. No, però una cosa és que parleu, una altra cosa és que no deixeu parlar. Que tienes razón, Ricard. No te soliviantes. Sisplau. I per acabar. I per acabar, què és el que haurà de posar ara a la carta el senyor Rajoy, la carta que haurà d'enviar el senyor Mas? Ràpid. I si us plau, intenteu respondre això. Yo creo que debería coger el teléfono y citarle, no tiene que enviarle ninguna carta. Y además, hoy mejor que mañana. Perfecte. Que escoltarà i que dialogarà, cosa que no ha fet fins ara. Cap dels dos últims governs. Jo crec que està pendent aquesta resposta, que evidentment va ser abans de l'estiu i contestarà i donarà la possibilitat a Artur Mas, crec jo, no soc portaveu del Partit Popular, jo crec que donarà possibilitat que hi hagi una pregunta variada, o sigui que hi hagi diverses preguntes perquè es pugui fer el referèndum, donant-li un cop de mà al Mas que pugui salvar-se. El diàleg sempre s'ha de tenir... Però què creus que escriurà? Jo crec que ara ha d'agafar i sentar-se els dos i com a mínim pactar un calendari. 2014 serà la data? Sí, jo sí. Bueno, lo que sea, el tiempo que se necesite. Tampoco hay que correr y hacerlo mal. Però tarda més, 2014 o 2016? No, yo prefiero despacio y con buena letra que precipitadamente y que nos desboquemos. Molt bé. En menys de 4 mesos tindrem data a la consulta. És verdad? Segur. 14. Jo crec que Esquerra no permetrà que sigui el 16. Que si serà el 14? Perquè Esquerra no permetrà una altra cosa. Anem però no tant, eh? Jo penso que sí. Molt bé, i esperem que si sigui que... almenys hi hagi diàleg i sobretot que amb molt de seny amb aquesta via catalana cap a la independència o cap on vulguin els catalans. Això no vol dir que el referèndum sigui afirmatiu a favor de la independència. Cal sobretot una cosa, que és respecte.
si ens respectarem tots, suposo que l'objectiu serà assolit. A vosaltres que ens heu acompanyat, tingueu, independentment dels pensaments diferents, tingueu un feliç dia, una feliç diada de 2014 i a veure què passarà el dia 11 de setembre de 2014. Què és el que ens aportaran de nou aleshores? Adéu-siau, ens veiem.